El Cantaires Tortosa es va imposar al Barberà per un contundent 94-67 en un partit que van dominar des de l'inici anant sempre al capdavant del marcador. Els tortosins rebien el coe de la Lliga després de perdre la pista de l'Arenys, conscients que havien de millorar molt en la defensa i pèrdues de pilota. El treball de la setmana es va veure reflectit a la pista, on els de Claudio César Prieto van estar concentrats durant tot el partit mostrant solidesa i regularitat en defensa i intensitat en atac. Els màxims anotadors de l'equip van ser Sean McDonald, amb 18 punts i un encert del 90% en tirs de dos, i Joel Kindred, amb 17 punts, que no va fallar cap tir lliure. El van seguir Jordi Barberà y la Fonto Smith en 14 puntos. Nosotros creo que hemos estado bastante regulares en nuestras ideas defensivas. Creo que hemos estado dentro de partido. Nos cuesta siempre los terceros cuartos volver del vestuario y seguir con una buena racha de concentración, intensidad y meter puntos. Esta vez no ha sido así. Creo que hemos estado bastante enfocados en él, hemos sacado un poco de margen y bueno, después al final era simplemente mover un poco el balón, tomar algunas decisiones. La nota negativa va ser per la lesió d'Adrià Zaragozí. En una desafortunada acció, el jugador d'Alacant va patir una luxació al maluc que el romandrà apartat de les pistes entre 5 i 6 mesos. La pròxima jornada del Cantaires, que és novè, amb 10 punts, s'enfrontarà al Sant Josep, setè, i amb els mateixos punts, però amb un partit menys.